Fins al segle XVIII, la populació aumentava pas, o lentament. Les naixences eren nombroses i els decessos també, los dos s'equilibrant mai o menys. Al segle XVIII, en Europa de l'Oest i en Amèrica del Nord, l'urban econòmic, los progressos de l'higiene i de la medicina fan desaparèixer les crisis grandes de mortalitat degudes a les epidèmies i a les famines. La mortalitat, sobretot infantil, demesis. Les famílies continuen a haver força mainatges i les naixences demoren nombroses. Los decessos venen menys nombrosos que les naixences i la població s'acreix leu. Els adults prenen consciència que la major part dels mainatges escapen d'ara enllà a la mort que han pas mai bisogno de n'haver tant que de per abans per assegurar la relevo. Un comportament novel, la limitació voluntària de les naixences. El nombre de mainatges per feina de mesis. La mortalitat continua de baixar. Les naixences demoren mai nombroses que els decessos i la població augmenta toujours. Ben el moment on el taus de mortalitat ha tingut un plancat i s'estabilitzat per estar rejunts pel de les naixences. El nombre de mainatges per couple és feble, pres de 12 mitjana. Totes quasi arriben a l'edat adulta i reemplacen els parents a la generació següent. Cap a la fi del segle XX, en Europa, les naixences i els decessos s'equilibren i la població augmenta pas mai. La transició demogràfica és acabada. La transició duret 2 segles en Europa. El desequilibri temporari entre una mortalitat ja feble i una fecunditat encara forta menet a una multiplicació dels efectius pendent la transició. En 200 anys, la població d'Europa foguet multiplicada per 4. La transició demogràfica, començada en Europa i en Amèrica del Nord, ha tocat l'ensemble del món. Per tot sur la planeta, la mortalitat ha demesit i demesis encara i les famílies causisson de limitar les naixences com l'havien fet abans les famílies europees i les famílies nord-americanes. I per tot, la transició demogràfica s'és acompanyada d'una multiplicació del nombre d'humans.